La reflexió tecnològica és que ara estem acabant una mica la primera etapa de les tecnologies d'informació i comunicació. Tothom està ja connectat, si no està d'alguna forma els polítics tenen aquesta voluntat, les empreses també. L'altre dia va sortir el de Facebook dient que connectaria ja el 100% de la població mundial. Per tant, una mica el somni de les TIC com tecnologies d'informació i comunicació està ja culminant-se. Ara ve com una segona etapa, que serien les tecnologies d'intel·ligència, de coneixements, de creativitat, i aquestes són les que d'alguna forma, des de projectes com el The Brain dels Estats Units, s'estan començant a treballar com podrien, a partir d'un coneixement de com funciona el cervell humà, donar més intel·ligència als ordinadors, tota la xarxa comença a devenir una xarxa intel·ligent i d'alguna forma aquestes tecnologies entren en una segona fase molt més sofisticada. Una de les expressions és aquest concepte de smart, smart cities, smart cat, que el que ve a dir justament no només que tindrem moltíssimes dades dintre dels sistemes urbans, sinó que d'alguna forma aquestes dades s'han de processar i s'ha de treure com una intel·ligència a partir d'aquesta informació. Tota aquesta intel·ligència implica també molt al ciutadà, en tant que és un actor intel·ligent dintre del territori, i per tant el que comporta és un nou sistema mecànic i humà molt més complex del que era inicialment inclús internet. Ara en aquest moment cada país està articulant estratègies per assumir aquesta nova etapa de les TIC. Aquí a Catalunya en aquest moment el que ja és una coincidència entre tota una mobilització ciutadana justament pel dret a decidir i l'utilització d'aquest concepte de país nou, amb estratègies també de Smart Cities, ara de Smart Cat, i com d'alguna forma aquestes dues grans tendències poden confluir. La xerrada va estar centrada justament en explicar com aquesta perspectiva del Catalunya País Laboratori podria ser una gran oportunitat per Catalunya perquè podria justament juntar aquestes tecnologies d'informació i comunicació ja en la fase d'intel·ligència amb la mobilització social.